Sí. Hola. Si us sembla bé, començaríem l'acte. Em toca fer això que es diu les inauguracions, que són una miqueta malament, però bueno, bàsicament és començar l'acte. En primer lloc, molt benvinguts a tots i agraïts que estigueu aquí. Jo crec que molt bona part, o tots els que estem involucrats avui en aquesta sala i moltíssima altra gent, fa temps que estem treballant dins de l'àmbit del malbaratament alimentari, i per Mercabarna aquest és un element estratègic que no és d'ara. Nosaltres portem treballant en l'àmbit d'aprofitament alimentari, el malbaratament alimentari, des de l'any 2002, que em sembla que va ser el primer any que vam fer una sessió d'un espai al Banc d'Aliments. En aquell moment, més que el malbaratament, era un àmbit de donació i una expressió de voluntat dels diferents operadors de Mercabarna i la mateixa Mercabarna per intentar que hi hagués un procés de recuperació dels aliments que eren merma de la casa, i tot això jo crec que hem anat, però va ser l'inici. I a partir d'aquí varen començar a fer ja el que és un procés i un compromís. O sigui, una cosa és tenir la voluntat de fer les coses, l'altra cosa és intentar introduir metodologia per fer les coses més ben fetes. I jo crec que aquest és el canvi substancial que hem anat produint entre tots des del 2002. El 16 vam fer el manifest en contra del malbaratament alimentari, el 2019 els Premis Paco Muñoz, el 2020 la càtedra UPC, que per nosaltres és important perquè introdueix dades científiques a una decisió que volem prendre. I qualsevol decisió que vulguem prendre és bo que tinguem dades científiques per fer-ho, perquè si no l'únic que fem és prendre decisions sense que estiguin suportades per elements científics importants. I bàsicament per tenir clar quina és l'evolució. Jo crec que avui la gent de la càtedra de l'UPC ens podrà explicar quina és l'evolució, que jo crec que és una evolució positiva, no tan sols des del punt de vista de que tinguem un feedback i que tinguem àmbits de col·laboració amb formació i treball, amb Banc d'Aliments i amb Creu Roja i també amb Asocom i els empresaris, sinó que el malbaratament es produeix ja des del punt de vista de la gestió del producte pels operadors, pels empresaris, i això jo crec que és un element molt positiu. I avui, en aquestes jornades, intentarem parlar de tots aquests projectes i de les diferents iniciatives. Per nosaltres és molt important continuar treballant amb el tema del malbaratament alimentari, perquè si una cosa tenim una característica bastant important en aquest any i mig últim, és que l'alimentació s'ha convertit en un vector de decisió i de preocupació important. I no tan sols de preocupació des del punt de vista del creixement dels preus dels productes, sinó que es converteix en un vector de discussió, si em permeteu la paraula que pot sonar fins i tot altisonant, geopolítica. És a dir, no està necessàriament garantit alimentació per tothom. I quan parlo per tothom no parlo de tota la gent que hi ha a aquesta sala, i no parlo de la gent que viu a Barcelona. Parlo que serem 8.000 milions de persones i que hi ha competència de producte. I aquesta és una percepció que probablement fins ara no havíem tingut, perquè estàvem en àmbits de creixement. Però avui hi ha una competència important de producte a nivell global. És a dir, hi ha diferents persones i diferents operadors al món que intenten tenir producte per poder donar d'alimentació a la seva gent. I elements com el malbaratament alimentari no ens els podem permetre per dues qüestions. Una, per temes d'alimentació, i dos, per temes de canvi climàtic. Quan parlem d'alimentació, probablement parlem d'un dels vectors principals que genera impactes climàtics. És a dir, tot el sistema alimentari necessita el 70% de l'aigua, genera un 30% de les emissions, és responsable de la pèrdua de biodiversitat del planeta i també és responsable en part de la degradació del sòl. Qualsevol element que nosaltres ens pugui permetre recuperar aquest 30% de malbaratament que es produeix des de producció fins al consum, no tan sols és un benefici des del punt de vista del sistema alimentari, sinó que també és un benefici des del punt de vista del sistema climàtic. I per això estem aquí. I per això en aquests moments, quan parlem d'alimentació, estem parlant d'un dret que tenen les persones i que d'alguna forma hem d'intentar entre nosaltres poder donar resposta a aquest dret, sinó que també tenim l'obligació de que tinguem un sistema alimentari que tingui menys impacte. Avui parlarem de totes aquestes coses i començaríem, si us sembla bé, amb l'Anna Gras, que ets de l'Escola d'Enginyeria, és que té el nom, Escola d'Enginyeria i Agroalimentari i Biosistemes. Moltes gràcies per venir i gràcies per venir tots.
primers treballs que també se'ls presentaran al llarg d'aquesta jornada per poder donar solucions tecnològiques, per reduir aquests malbarataments, per donar segones oportunitats en aquests productes que inicialment serien mermes, que són pèrdues i que no són aptes pel consum humà. Intentar evitar aquesta fugida d'aquests aliments i que siguin destinats pel que han estat produïts, que han sigut per l'alimentació humana. També val a dir que, a part de tota aquesta feina, com bé ha dit en Jordi, hem estat treballant de manera bastant important en temes de sensibilització. Sensibilització cap a la societat, sensibilització cap a la gent jove, sobretot, nosaltres estem en un entorn universitari i, per tant, el que tenim al nostre abast més immediat és tota la joventut que puja. Per tant, hem fet sensibilització des de dintre cap a internament, cap a la universitat, no només a l'escola, sinó a tota la universitat sencera, però també estem preparats per començar projectes de sensibilització cap als més joves, que són els que han de recollir i han de pujar amb una bona educació en relació a aquests aliments que, com hem dit, en la major part es malbarata cap al final de la cadena alimentària. Se la malbarata d'una manera important a nivell de les llars i a nivell de la restauració, etc. Per tant, en general s'ha de produir una sensibilització a tots els nivells, però entenem que en les parts en les poblacions més joves és on probablement puguem tenir un impacte positiu més important. Per tant, en tot això estem treballant des de la càtedra, s'han fet molts treballs que aneu veient al llarg d'aquesta jornada. També comentar que des de la biblioteca de la universitat s'ha treballat intensament per poder posar a l'abast de tothom tots els treballs, tots els projectes, tots els articles, tota la documentació que s'ha generat al voltant dels temes de malbaratament, i això ens ha obert una finestra molt important a altres treballs fora del nostre entorn més immediat. Per tant, amb tot això estem generant aquest conjunt de coneixement i de sensibilització col·lectiva que ens ha de permetre reduir aquestes pèrdues que s'estan produint a dia d'avui i que, com veureu, mica en mica som capaços d'anar aportant solucions i anar aportant el nostre gra de sorra perquè es vagin disminuint progressivament. Per tant, jo, bàsicament, dius que avui és un dia important pels que estem treballant a la càtedra, portem 2 anys, encara ens en queda un, i per tant volem seguir avançant en aquest tema i estem contents de poder compartir tota la feina que hem fet durant aquest temps i posar-la una mica a disposició de la gent que estigui interessada en tenir més coneixement i més dades en relació a això. Jo, sense més, res, senzillament només desitjar-vos que tingueu una bona jornada, que sigui interessant per tots vosaltres i qualsevol cosa que pugueu necessitar en relació a aquests temes, estem a la vostra disposició. I ja, sense més, donaríem pas a la Glòria Cugat, que és la primera ponent. Ella és directora general d'Inspecció i Control Alimentari i, com no, tots aquests temes de malbaratament també ha d'haver-hi una legislació a continuació perquè, sens dubte, les entitats públiques han de contribuir i han de facilitar que la societat pugui contribuir en aquesta reducció del malbaratament. Per tant, ella ens parlarà principalment de la llei de malbaratament alimentari. Per tant, endavant, Glòria. Bueno, gràcies, Anna. Encantada de poder ser aquí una altra vegada. Agrair a Mercabarna i a la UPC i al CREDA tota la feina que feu des de la càtedra. A més, crec que és un exemple també de treball en equip, de col·laboració entre organitzacions, l'acadèmia i una cosa tan real com és Mercabarna. Cada dia que vinc, mira que fa anys que vinc, de fet vaig començar a treballar aquí, em segueix sorprenent el tràfic de camions i de carretons, vull dir, és un lloc absolutament viu. Bé, doncs jo soc l'altra pota, estem parlant d'una organització empresarial centrada en el món de l'empresa, l'acadèmia, doncs jo soc l'administració, ens toca regular, ens toca regular i em toca explicar avui la regulació aquí a Catalunya. I també faré una pinzellada de la regulació que s'està treballant a nivell de l'estat espanyol. Bé, doncs tots vostès coneixen que al març del 2020 es va aprovar en el Parlament de Catalunya per unanimitat la llei de prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari. Crec que va ser un reflexe de com els grups polítics de colors molt diferents poden arribar a posar-se d'acord en temes importants per la societat,
i temes importants també pel futur del nostre planeta. Vull dir que és una esperança de que realment podem arribar a treballar plegats. Va ser una llei pionera en el seu moment quan es va aprovar, crec que encara ho continua sent. I per què? Per què diem sempre que és una llei pionera? Doncs és una llei pionera, primer de tot, perquè té un enfoc integral de tota la cadena alimentària. Nosaltres som uns ferms convençuts de que el problema de les pèrdues i el malbaratament alimentari és un fenomen que succeeix al llarg de tota la cadena i, a més, no només succeeix al llarg de tota la cadena, sinó que s'afegeix la complexitat que el fet que hi hagin pèrdues i malbaratament en un determinat esglaó de la cadena no vol dir que les causes estiguin en aquell, sinó que poden estar en un esglaó molt llunyà. Amb la qual cosa, o treballem de manera coordinada en buscar solucions i aplicar solucions al llarg de tota la cadena, o ens cremarem fent coses que no aconseguirem res. I per això vam pensar que era fonamental donar-li aquest enfoc. Fins ara, les lleis que hi havia, la francesa, la italiana, estaven molt centrades en l'últim tram de la cadena, és a dir, estaven focalitzades en el que és sobretot la redistribució d'excedents. Tema molt important, però segons el nostre punt de vista, no suficient per realment arribar a prevenir pèrdues i malbaratament. El segon punt que fa que aquesta llei sigui pionera és que és una llei focalitzada en la prevenció. És a dir, nosaltres el que volem és que no hi hagi malbaratament i pèrdues. Això seria el gran èxit. Una altra cosa és que hi ha un cert nivell de pèrdues i malbaratament que difícilment és assumible i també hem de ser realistes en aquest sentit i, per tant, amb allò que realment no es pugui, doncs allò busquem-li una segona oportunitat i busquem la manera de donar-li una segona vida. Però, sobretot, el que volem i el que creiem que s'ha de treballar és la manera d'intentar que no hi hagin pèrdues i malbaratament. I aquest també és un enfoc molt innovador. Quins són els principals aspectes que tracta aquesta llei? M'imagino que tots la coneixeu, però sempre va bé repassar una mica, sobretot perquè aquesta llei, com us he comentat abans, es va aprovar en el març de l'any 2020, amb la qual cosa, tal qual es va aprovar, la setmana següent ens vam tancar tots a casa i hem passat aquesta època negra de la pandèmia, amb la qual cosa no hem tingut temps, diguéssim, de posar-la encara en rodatge. Doncs bé, aquesta llei és pionera també perquè imposa unes obligacions molt clares a tots els agents de la cadena, com comentàvem abans. En concret, diu que totes les empreses de la cadena alimentària, excepte les microempreses, que estan exemptes d'aquesta obligació, han de disposar d'un pla de prevenció de pèrdues i malbaratament. Aquest és amb la línia aquella de l'enfoc i també de la corresponsabilitat, és a dir, tots els operadors són els que han de treballar en aquesta línia. Segona obligació, mesurar i informar de què és el que està passant en el meu establiment. Nosaltres considerem que si tu no saps on estàs, difícilment aconseguiràs reduir o prevenir, que és l'objectiu gran. Tercer, adoptar mesures d'acord amb aquesta jerarquia de prioritats. És a dir, primer de tot, allò que s'ha conreat, que s'ha produït, que s'ha criat, pensant en què acabaria l'alimentació humana, volem que acabi a l'alimentació humana. Amb la qual cosa, la primera destinació d'allò que produïm ha d'anar a l'alimentació humana. Si això no és possible, a l'alimentació animal, perquè és la manera de tornar a entrar a la cadena tròfica. Si això no és possible, llavors passaríem a altres usos destinats a compostatge i altres utilitzacions, que en aquest cas ja hauríem de començar a parlar de malbaratament. I finalment, si això tampoc és possible, doncs altres usos allunyats, diguéssim, de la cadena alimentària, com serien altres usos tècnics. I si finalment cap d'aquestes 4 coses és possible, doncs ens queda el recurs de l'abocador. Però vull dir, sempre intentar justificar per què no hem fet totes aquestes destinacions prèviament. I finalment, l'altra obligació que estableix de manera específica en el sector de la restauració i de l'hostaleria és aquesta obligació, aquest dret dels consumidors de poder-nos endur allò que finalment no consumim
i l'obligació que té l'operador de donar-nos un recipient amb tota una sèrie de condicions, lògicament, perquè ens puguem emportar això a casa nostra. Això serien a grans trets les grans obligacions que imposa aquesta llei. Però clar, com hem dit abans, no només és la cadena alimentària, sinó que hem de treballar tots a una per realment aconseguir l'objectiu. Així que també ens posa obligacions a les administracions públiques i a la resta d'entitats del sector públic. Quines obligacions? Incorporar contractes públics i en els convenis i contractes públics aquestes clàusules de contractar empreses que tinguin en compte la prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari. Estem treballant amb una llei de contractació pública on estem aflorant, diguéssim, aquesta necessitat, amb la complexitat que això té. Ja sabeu que la contractació pública té una normativa molt extensa i no és fàcil, però ho tenim clar que és una de les prioritats. Hem de crear un sistema d'informació per recollir i analitzar totes aquestes dades que aflorem, perquè fer que les empreses quantifiquin té molt sentit per elles, per veure que poden anar millorant, però també ens ha de servir a tots, com deia el director de Mercabarna a la presentació de la jornada, necessitem informació per saber on som i per prendre decisions de polítiques públiques per saber cap allà on anem. Vull dir que tenim l'obligació de crear aquest sistema. I, finalment, hem de fer el Pla Estratègic de Prevenció de les Pèrdues i Malbaratament Alimentari a Catalunya, que ens hi posarem ara a treballar. Miro el Carles. Ens posarem ara a treballar amb aquest tema l'any que ve. Comptem amb tots vosaltres, és a dir, no només tots aquells departaments de la Generalitat de Catalunya implicats en el tema, sinó que a tots els que treballeu al llarg de la cadena alimentària i que us afecta aquesta llei, perquè en aquest pla estratègic necessitem l'aportació i la visió de tots vosaltres. Què més? Estableix mesures de suport i foment de la recerca, Anna, i de la innovació. És fonamental tenir coneixement sobre aquest tema. Ara sentim molt parlar del tema, però fins fa uns 5 anys no hi havia res. Chema, cuando empezamos, que va ser Creda que va començar a establir metodologies i a veure, bueno, i això com ho mesurem. Es necessita coneixements per saber allà on som. I un altre tema fonamental, que també crec que des d'aquí Mercabarna es treballa molt, la innovació. Necessitem trobar solucions innovadores perquè quan una cosa passa, normalment és perquè no és fàcil eliminar-la, perquè ningú té ganes de llançar, perquè llançar aliments en el fons és llançar diners, i amb la qual cosa ningú té cap interès en que les coses se li facin malbé. Tothom el que té interès és en vendre-les i al millor preu possible, lògicament. Vull dir que quan passa és perquè alguna cosa hi ha per solucionar. Amb la qual cosa la innovació és un altre dels vectors que hem d'impulsar i posar en marxa. Hem de fer campanyes de sensibilització, és un problema de tots. L'última baula de la cadena, tots els ciutadans som també responsables d'aquest tema i hem de tenir conscienciació, però no només els ciutadans, sinó tots els agents de la cadena. Hem de ser conscients que hi ha aquest problema i hem d'intentar entre tots buscar-hi solucions. I finalment hem també de fomentar les bones pràctiques, és a dir, hem de promoure aquest intercanvi d'experiències perquè tot allò que ja funciona, escolta'm, és de savi copiar-ho i si pots millorar-ho, doncs perfecte, i si no, et serveix com a font d'inspiració. Vull dir que hem de buscar la manera de trobar aquest intercanvi de coneixement. I finalment, la llei també és pionera perquè regula per primera vegada l'espigolament. L'espigolament sabeu que és una pràctica antiga, que durant uns anys va estar com més oblidada i ha aflorat, amb el problema del malbaratament, ha aflorat com una possible solució. Doncs bé, la llei aquesta contempla l'espigolament com una activitat complementària sense ànim de lucre i que pot col·laborar i contribuir, com de fet està fent. Sabeu que aquí a Catalunya tenim l'exemple de Fundació Espigoladors, que sempre m'agrada recordar-los perquè estan fent una gran tasca en la prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari. Doncs bé, us he fet 4 pinzellades de què diu la llei i ara una mica la situació en la que estem. Com us he comentat abans, aquesta llei es va aprovar al març del 2020.
Al novembre del 2020, en aquell petit respiro que ens va donar la pandèmia, vam poder fer la consulta pública prèvia en el desplegament, perquè aquesta llei preveu que determinats aspectes que us he explicat s'hauran de desplegar reglamentàriament. Doncs es va poder fer al novembre aquesta consulta prèvia al desplegament reglamentari. Al febrer del 2021 vam començar a treballar en aquest desplegament reglamentari. Ara tenim un primer text que hem consultat internament amb els diferents grups directament afectats per la llei, és a dir, tot el que seria el sector primari, el que seria sector de transformació, distribució i restauració, i també un altre agent molt important en aquesta cadena alimentària, que són totes les entitats que es dediquen a la distribució gratuïta d'aliments, que són uns actors també fonamentals per prevenir pèrdues i malbaratament alimentari. Doncs ara estem en aquesta fase. Properament tenim previst el primer trimestre del 2023, si no passa res, esperem poder ja treure el text del reglament a consulta pública. Prèviament intentarem que sigui el màxim de consensuat amb tots els actors, perquè tothom, per ja treure un text molt madur i que no s'hagi de modificar molt i que ho puguem aprovar ràpid, però la idea, treballem amb aquest objectiu, treure la consulta pública del reglament el primer trimestre del 23 i esperem que, sabeu que aquestes tramitacions no són ràpides, però esperem que es pugui aprovar durant l'any 2023, el reglament que desplegaria la llei. I això com ho estem treballant? Doncs bé, ja us he comentat que som partidaris que això s'ha de treballar. L'única manera de treballar és junts i treballant plegats, i per això tenim una comissió de coordinació on estem tots els departaments implicats en el tema, que bàsicament l'Agència de Residus, el Departament de Salut, Comerç i Consum, nosaltres. És que no me'n recordo dels noms perquè com que ens els canvien cada 2 per 3, però bueno, benestar i família, diguéssim, benestar social. Després també estan les administracions locals, que és un altre actor fonamental en aquest tema, i amb tot aquest grup, perquè tots tenim competències que recauen en aquesta llei, doncs ens hem de posar d'acord per desplegar-la. I després, ara estarem en aquesta fase de recollir observacions i comentaris. Farem aquesta consulta pública del document ja, és a dir, no de vull fer la llei, vull fer el reglament, que és el que vam fer en el seu moment, sinó que ara farem ja, penjarem, diguéssim, un text perquè la gent pugui enviar les seves observacions. I ho estem treballant, com us he comentat abans, amb aquests 3 actors. La taula del sector primari, on estan bàsicament sindicats agraris, perquè la producció primària és fonamental per tot el tema de pèrdues. Un aspecte que no he dit com a innovadors d'aquesta llei catalana és que per primera vegada diferencia de manera clara què són pèrdues i què és malbaratament alimentari. Pèrdues és allò que es produeix en la fase primària de producció abans de passar a el que seria la següent baula, i l'altre, el que passa a les altres baules ja és malbaratament. També treballem amb la indústria, la distribució i la restauració i amb el sector terciari. Quins són aquests punts que és obligatori desplegar per reglament, perquè així ens ho diu la llei? Doncs hem de definir quin serà el contingut del pla de prevenció de pèrdues i malbaratament alimentari que hauran de fer les empreses. Ens vam avançar en aquest tema i ja hi ha publicat i disponible per a tothom a la pàgina web una guia per ajudar les empreses a fer el seu pla de prevenció, perquè independentment de que sigui o no sigui obligatori, entenem que totes les empreses volen prevenir les pèrdues i el malbaratament en els seus establiments, vull dir que aquesta guia ja hi és. I a més també l'any que ve presentarem unes guies més específiques que hem fet adaptades al sector de la restauració i a 2 sectors sensibles, com és els menjadors escolars i els hospitals i les residències geriàtriques. I si algun altre sector
llenço la idea per si aquí hi ha gent necessita l'adaptació d'aquesta guia genèrica a les peculiaritats del seu propi sector, doncs que es posin en contacte amb nosaltres, perquè la llei preveu la possibilitat de donar compliment a aquesta obligació de tenir un pla, bé individualment, cada empresa tenint el seu pla, o bé acollint-se a plans col·lectius. I aquests plans col·lectius poden estar basats en guies sectorials, vull dir que Mercabarna, gremis i altres que us conec i que esteu aquí, si creieu que us encaixa més un pla col·lectiu o tal, doncs estem a la vostra disposició per donar-vos tota la informació que necessiteu. Quin altre aspecte ha de desenvolupar aquest reglament? El sistema d'informació. El sistema d'informació que us comentàveu, no us enganyo, que és complicat, però és important. És complicat perquè, a més, voldríem no afegir cap càrrega més, és a dir, voldríem aprofitar els actuals i existents sistemes d'informació per incorporar-hi aquesta dada, perquè el que no volem és crear una altra vegada una altra obligació per les empreses d'informar un altre sistema. Llavors, hem de fer aquest estudi de quins són els actuals sistemes d'informació i a veure si podem afegir-hi aquesta dada. En algunes baules serà més fàcil, en altres serà més complexa. Sobretot, com més baixem a la cadena, que hi ha una gran diversitat d'establiments i un gran volum d'establiments, doncs la restauració, la distribució, doncs no se us escapa que tindrà una complexitat. El tercer aspecte que haurem de desplegar per reglament, el contingut del Pla Estratègic de Prevenció de Pèrdues i Malbaratament Alimentari, que us he comentat abans. Quart, haurem de definir quines són aquelles pràctiques comercials deslleials que siguin contràries a les normes de competència i que indueixin a fomentar les pèrdues i el malbaratament. Tenim una regulació de bones pràctiques comercials i haurem d'identificar quines són aquelles que el seu incompliment se'ls pot imputar de manera directa una causa en la prevenció de les pèrdues i el malbaratament. Una mica per posar en valor o per posar un exemple de l'important que són aquests estudis que estem fent des del departament amb el CREDA i que s'estan fent des de la càtedra d'UPC Mercabarna, la importància de no només saber quants quilos estem llançant, sinó saber per què els estem llançant, perquè el coneixement d'aquestes causes és el que precisament ens permet identificar aquestes males pràctiques comercials. Hem vist que la majoria de problemes de pèrdues i malbaratament, sobretot pèrdues en el sector primari, per exemple, és degut a problemes de pràctiques comercials, amb la qual cosa són dos temes que hauran d'anar molt lligats i que haurem de treballar de manera conjunta. I, finalment, regular l'espigolament, que ja us comentava abans que era un tema innovador que es regulava en aquesta llei. S'ha creat aquest grup de treball per al desplegament reglamentari, on estem els mateixos que vam treballar amb la llei, doncs ara estem treballant en el desplegament del reglament. La comissió interdepartamental que us he comentat abans segueix sent el marc on s'aproven tots els documents. I, finalment, tornarem a organitzar, com estem fent sempre, aquestes trobades sectorials amb aquests 3 grans grups per intentar que sigui un reglament el més realista possible i que doni resposta a l'objectiu que crec que tots compartim, que és el voler prevenir pèrdues i malbaratament. Aquí tenim una sort molt gran, que és que compartim aquest objectiu, que no sempre és fàcil. Moltes vegades ens toca regular a partir de situacions on aquest objectiu no és compartit. En aquest cas, jo crec honestament que el compartim. El que passa que compartir un objectiu ja és el primer pas, el més important. A partir d'aquí caminem, ho vam aconseguir amb la llei, crec que també es aconseguirà amb el reglament. Bé, en tant en quanto, que diuen que estem treballant en aquest tema, surt una iniciativa, que és un avantprojecte de llei estatal, de la prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari. Evidentment, nosaltres encantats, perquè tot el que sigui ajudar a que hi hagi prevenció de pèrdues i malbaratament i que tothom en parli, a més, si a Catalunya tenim unes obligacions que
la resta de l'Estat també les tingui, doncs a nosaltres benvingut sigui. Des d'un principi vam enviar totes les nostres... vam oferir la nostra experiència, vam posar en valor la nostra llei com a llei pionera i de referència, perquè a més així ens ho creiem, i per sort vam veure que el primer esborrany anava molt alineat amb la llei catalana. Que això no vol dir que no hi hagin coses que siguin molt diferents. Per què? Doncs faig un breu anàlisi, perquè com que no és una llei que he treballat jo, tampoc puc entrar a fons, però sí que creia que era important en aquests moments amb el que estem fer com aquesta comparativa, pensava que us interessaria. Obliga també a que les empreses disposin d'un pla de prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari i també compartim la jerarquia de prioritats, però amb algunes diferències. D'entrada, l'excepció que tenim aquí a Catalunya de les microempreses no hi és, cosa que nosaltres ja hem demanat una altra vegada que es contempli. Jerarquia de prioritats. Es comparteix, però la primera prioritat, que és la prevenció, no queda recollida. I per nosaltres això també és un tema gravíssim, conceptualment, amb la filosofia i l'objectiu de la llei. Segona, també obliga a aplicar mesures per reduir la generació de residus alimentaris. Tercer, obliga també a col·laborar amb les administracions públiques per la quantificació, però obliga a col·laborar. I clar, nosaltres diem què vol dir col·laborar, no? Vull dir, has de quantificar o no has de quantificar? Doncs aquí hi ha una diferència important i evidentment, nosaltres defensarem el que va aprovar el Parlament de Catalunya, però estem en aquest impàs i és un tema que també a nivell de desplegament reglamentari doncs ens hem de mirar-ho amb cautela per veure com en el marc d'aquest desplegament reglamentari podem modular o no aquesta obligació, que, repeteixo, és un text que encara no està aprovat, que s'està debatent. Quart, diu que cap estipulació contractual podrà impedir expressament la donació d'aliments. I cinquè, defineix acords o convenis per la donació d'excedents d'aliments. De tota manera, nosaltres evidentment no estem en contra de res, això només faltaria. Ara bé, creiem que tampoc es tracta de que... Creiem perquè ens ho han fet saber així les entitats, precisament, que es dediquen a la distribució gratuïta d'aliments, que la seva feina tampoc es tracta de donar sortida a tots els excedents de tothom i convertir-se en els solucionadors del problema, sinó que ells, evidentment, són part de la solució, però que la seva vocació i el seu objectiu no se centra únicament en això, amb la qual cosa, cuidado també com enfoquem aquests temes. I les principals similituds i diferències, com us he comentat, és l'obligació que les empreses tinguin un pla, l'obligació de seguir la mateixa jerarquia de prioritats, vull dir, són dues coses molt importants, però hi ha altres diferències que ens preocupen, no? El tema d'anar a incloure la prevenció de manera clara com la primera opció en la jerarquia, el tema de no incloure l'obligació de mesurar i quantificar, el tema de no incloure, evitar actuacions orientades a deixar aliments no aptes per al consum o la valorització, que és una altra de les obligacions que hi ha a la llei catalana que no he comentat abans, però que en l'estatal no està de manera clara. Tots encara tenim en l'element cap a l'any 2010, Eduard, devia ser, quan aquelles imatges tremendes d'alguns llocs destruint aliments perquè no pogués anar la gent que passava fam a buscar-los, i això penso que va ser un tema que ens va colpir a tots molt, doncs això estava recollit a la llei com una acció que no es pot fer i, per tant, si algú la fa és sancionable. Ara? Sí? I el fet que les microempreses no estiguin exemptes d'aquestes obligacions, no regula l'espigolament no surt enlloc, també ens preocupa perquè ens va costar molt i va ser una lluita defensar això, i el tema de les infraccions i sancions no és exactament les mateixes, però jo penso que això és conseqüència de tot l'anterior, si això s'arregla.
Què hem fet amb això? Doncs ara són els grups polítics qui els hi toca negociar. Nosaltres hem fet arribar les nostres observacions a través del nostre departament, tècniques, i a tots els que esteu aquí, i si teniu possibilitats d'incidir en la que és la tramitació en les Cortes d'aquest document, doncs espero que us hagi servit aquesta xerrada per inspirar i focalitzar la vostra demanda. Nosaltres des del departament seguim treballant per recuperar els aliments i per posar-los en valor, que de fet és el nostre gran objectiu. I moltes gràcies, i si hi ha preguntes... Bon dia. Hola. Soc Marta Pastor. Mira, volia fer una pregunta que no m'ha quedat clar per què excluir les microempreses de la llei catalana. I la pregunta és, la reflexió és, segurament sí que és bo que les excluï pel tema de que hi ha molta burocràcia a l'hora d'elaborar, per exemple, aplicar el pla aquest de prevenció, fer un pla de prevenció, però d'acord amb els SDGs, els ODS 2030, el 12.3, que preveu reduir a la meitat el malbaratament alimentari a nivell de consumidor final, i això interpel·la tot l'últim tram de la cadena, implica que tant consumidors finals com petites empreses hauríem d'estar alineats. Per tant, crec que potser la reflexió hauria de ser no excloure-les, però sí que potser les obligacions legals que tinguin no siguin tant a nivell burocràtic com a nivell d'aplicació de mesures per la prevenció. És simplement per la prevenció del malbaratament. Sí, ja t'entenc. És simplement un apunt. De fet, aquesta va ser una reflexió, un debat, quan vam estar treballant amb la llei, però vull recordar que el fet que no sigui obligatori no vol dir que no s'hagi de fer, que no es pugui fer, perdó. I, de fet, nosaltres treballem amb la línia de que tothom ho faci. El que passa que creiem que en el cas de les microempreses és un tema que es pot fer de manera voluntària i, de fet, així ens ajudarem. Ajudarem per això hem fet aquesta guia, per ajudar-los, i totes aquelles empreses micros que vulguin fer-ho o que es vulguin acollir a codis de bones pràctiques o que vulguin fer un pla, el poden fer perfectament. El que no serà és una obligació que, si no ho compleixen, aniran a sancionar. Clar, penseu que estem parlant amb clau llei. Amb una llei, quan s'imposa una obligació, ha d'haver-hi un control, i si el control evidencia que no es compleix, ha d'haver-hi una sanció. Amb la qual cosa, el tema de les microempreses creiem que ha de quedar en l'àmbit més de l'obligatorietat, de la voluntat. Per això treballem amb la línia de fomentar que ho facin. Ara, una cosa és fomentar que ho facin i l'altra cosa és obligar-los a que ho facin, anar a controlar que ho facin i sancionar-les si no ho fan. Llavors, l'estratègia, en aquest cas, vam estimar que era millor fer-la de l'altra manera perquè era una càrrega administrativa i de control també molt alta. I llavors aquestes coses, quan regules, les has de tenir en compte. Però, evidentment, gràcies per la pregunta, perquè que no sigui obligatori no vol dir que no sigui absolutament recomanable. I per qualsevol microempresa penso que val molt la pena fer-se un petit pla de prevenció o simplement estudiar què està passant en el meu establiment i veure que si hi ha algun punt en el que se'n produeix moltes pèrdues i malbaratament, poder-ho solucionar. De fet, aprofito també ara aquesta intervenció per comentar-vos que amb la línia de les obligacions de les administracions de fomentar la prevenció estem a punt de publicar unes bases reguladores d'uns ajuts on hi haurà 2 ajuts relacionats amb temes en el marc del Pla Estratègic de l'Alimentació de Catalunya. Hi ha 2 línies d'ajuts per fomentar el que és la prevenció de pèrdues i malbaratament. Una línia va precisament per ajudar a les empreses de la cadena alimentària a dissenyar i implantar aquest pla de prevenció, i aquí no estan excloses les microempreses. És a dir, si una microempresa vol, també podrà demanar aquest ajut. I l'altra línia va adreçada més a les entitats sense ànim de lucre i a les associacions empresarials o agrupacions per fer activitats de sensibilització en matèria de prevenció de pèrdues i malbaratament. Vull dir que hi haurà ja 2 instruments específicament dissenyats per impulsar l'aplicació de la llei.
¿Alguna otra por aquí? Sí, una pregunta. Buenos días. Hola. Yo soy Jean-Baptiste, soy el director de una empresa que se llama Phoenix. Nos dedicamos a ayudar empresas de la cadena a reducir primero el excedente y a revalorizar el excedente que tienen. Yo tengo una pregunta referente a la jerarquía de prioridades. Yo hablo cada día con empresas y las personas con las que hablo todas están de acuerdo que hay que priorizar la alimentación humana sobre, por ejemplo, pues el compostaje o el biogás. Pero la realidad a la que nos enfrentamos en las empresas es que no tienen siempre los recursos para hacer esto realidad. Y otra vez, cuando hablamos con las personas y algunos departamentos, yo creo que todo el mundo lo ve claro, es un objetivo que todo el mundo comparte. Cuando llegamos a dirección financiera o a dirección general, ya nos metemos en un Excel y vemos que no tiene sentido. O sea, por lo menos tiene muchos costes y a veces costes escondidos, situaciones, porque claro, ejemplo, ¿no? La alimentación humana pasa por la donación da una deducción fiscal. Pero la realidad es que esta deducción fiscal tiene sus utilidades y cuando el director financiero se pone a hacer números, llega un momento en el año que donar le perjudica a su cuenta de resultados. Esto lo he visto en muchas empresas. Entonces, mi pregunta concreta es la siguiente. ¿Cómo hacemos para pasar de la teoría a la práctica? ¿Y por qué en los textos de ley, tanto catalana como estatal, no se incluye recursos claros más importantes que los que tenemos ahora? Hoy la deducción fiscal es del 35% y cuando hacemos números no es suficiente para motivar realmente las empresas a desviar una gran parte de lo que hoy se destruye hacia la ayuda alimentaria. Sé que no es la mejor solución es la prevención, esto todo el mundo lo compartimos, pero a corto plazo se está tirando mucha comida que podría acabar en bancos de alimentos. Bueno, nosotros, ya lo he dicho, ¿no? Somos partidarios primero de la prevención, con lo cual empresas como las vuestras, pues súper necesarias para ayudar a las empresas a reducir aquello que despilfarran, ¿no? por decir algo. Pero bueno, una vez hecho este trabajo, que entiendo que llega hasta donde llega y luego hay una pequeña parte que no, la jerarquía de prioridades, pues evidentemente en algunos casos habrá un conflicto con el financiero, sí, pero también hay unos ODS y unos objetivos que cumplir, con lo cual pues ahí está la responsabilidad. De todas maneras, por lo que hace la jerarquía, sí que estamos trabajando en la posibilidad de poner algún matiz ahora que estamos trabajando en el desarrollo reglamentario, de decir que esta es la jerarquía de prioridades, excepto en aquellos casos en que quede claramente plasmado que hay hay alguna circunstancia que hace que esto sea inviable, ¿no? Y no me estoy refiriendo tanto a la alimentación humana, que creo que eso es inamovible y lo siento mucho si tiene un coste, pero ¿estamos o no estamos para conseguir este objetivo? Pero en lo que se refiere a destinación a alimentación animal o a compostaje o a otros usos, si en algún momento estamos valorando la posibilidad de que si en algún momento se pone en evidencia claramente que tiene mucho más sentido o al revés, o que es muy inviable el destinarlo a un determinado uso, pues porque o no hay mercado o realmente es un coste inasumible antes de que aquello se tire, pues preferimos que pase a la siguiente. Entonces, en este sentido sí que estamos trabajando en modular esta jerarquía o de poner alguna coletilla, ¿no?, que llamamos, de que siempre y cuando no se pueda demostrar que eso es inviable y que hay otra solución alternativa que tiene mucho más sentido, que creo que podría ir en la línea de situaciones de aquellas en las que seguir la jerarquía pues es difícil o realmente crea un coste adicional, dejando siempre la prioridad de la alimentación humana como primera solución. Simplemente, si me permito añadir algo,
Yo creo que las empresas del sector alimentario, especialmente distribución, pero todas las empresas, se enfrentan a un contexto cada vez más complejo. Lo vemos en los últimos años, el COVID, la inflación, los costes de energía. Es muy probable que todo esto no haga nada más que empezar. Entonces, todo el mundo quiere, pero al final del año, una empresa tiene como objetivo rendir, como mínimo tener equilibrio económico y obviamente pues tiene accionistas y este sistema es el que hay. Podemos desear que el director financiero sea responsable y decida perder dinero para llegar a los ODS, pero no sé si será suficiente desearlo y me preocupa ver que... No, yo no deseo que pierdan dinero, todo contrario, Dios me libre. Quiero que ganen mucho dinero y creen muchos puestos de trabajo. No. Pero hoy en día donar cuesta dinero. Esto es la realidad en España. Pero bueno, hay unos intangibles también que creo que también hay que tener en cuenta, ¿no? Que es el que creo que las empresas también tienen en cuenta y por suerte cada vez son más responsables también socialmente, son conscientes y por eso hacemos tanto énfasis en que el desperdicio alimentario no solo es alimentos que tiras, sino que son recursos naturales que estamos tirando, el trabajo de mucha gente y bueno, pienso que esta balanza no solo es un tema de euros, que también, pero evidentemente no. Por eso digo yo que es tan importante que trabajemos todos en la innovación, en la regulación, para intentar que este problema lo evitemos y encima, no solo a coste cero, sino ojalá podamos ganar. Se están generando negocios a partir también de este tema y se está intentando dar segundas oportunidades que crean nuevos puestos de trabajo y valor económico. O sea que yo creo que el camino va por ahí, pero a ver si entre todos lo conseguimos. Aquí, davant. Última ja. Moltes gràcies. Hola. Feliciano Freiria, d'Hermanos Fernández. Un parell de coses només. Vostè ha fet esment i ha fet el contrast entre la legislació catalana i la legislació estatal. I hem vist que la legislació catalana és més ambiciosa en el contingut i en el fons. Parlem de prioritats a l'hora d'establir mesures, però a nivell... Clar, vostè ha fet un comentari de que li preocupava determinades absències en la legislació estatal i a mi m'ha fet dubtar si això no està resolt amb un tema de jerarquia competencial, en el sentit de dir, entenem que la llei catalana serà aplicable independentment de quin sigui el contingut de l'estatal. Quan vostè ha manifestat aquesta preocupació és simplement perquè hi hagués una homologació de contingut a tot el territori estatal o és que hi ha aquí algun tema de conflicte competencial. Això una. I després, en relació al que ha comentat l'altra intervenció, és cert que hauríem de tots fer un esforç per mirar que aquesta perversitat fiscal converteixi una donació, un acte de responsabilitat en una pèrdua, això sí que se li hauria de donar una volta, però també crec que tothom hem d'obrir una mica la ment, hem de considerar que aquesta despesa, que segur que estarà, doncs la mirem com una oportunitat i com una inversió de futur, perquè és veritat que aquí la responsabilitat és comuna. Llavors, comparteixo l'anàlisi que fa l'altra persona que ha intervingut, però aquí també tenim que fer nosaltres aquesta mirada més cap endavant en benefici del planeta, de la sostenibilitat i del malbaratament alimentari. Doncs li agraeixo molt l'apunt perquè crec que és molt important aquesta visió, a més des d'un empresari, d'aquest tema. Sobre el primer punt, em preocupa per les dues vessants, és a dir, em preocupa perquè, evidentment, crec fermament en que la prevenció és el camí i perquè crec fermament en que saber què està passant a casa meva és el primer pas per millorar, amb tot a la vida, és a dir, si no sé on soc, difícilment podré posar-hi remei i podré millorar, i per això em preocupa que no es contempli en aquesta regulació, perquè penso que això farà que sigui més difícil aconseguir l'objectiu.
I sobre el tema de competencial, a veure, jo no sóc advocada, sóc veterinària, però com porto molts anys treballant a l'administració, alguna cosa sí sé. Evidentment, a Catalunya som competents i la llei catalana serà la llei que regularà aquí a casa nostra. Ara bé, el fet que hi hagi diferències d'obligacions en un mercat, doncs a ningú li escapa que és un tema que ens preocupa i que crea distorsions, per la qual cosa a nosaltres ens interessaria que fossin el màxim de comú possibles. Primer de tot pel nostre sector, perquè les nostres empreses, n'hi ha moltes que estan a tot arreu i moltes empreses que estan a altres llocs d'Espanya que estan aquí. Vull dir que coses on hi ha consens, on hi ha objectius comuns, on tots compartim a on volem anar, doncs la veritat és que ens agradaria que fossin convergents al màxim. Aquesta és la nostra, per això em preocupa, lògicament que em preocupa. Però, evidentment, crec jo, ja et dic sense ser una jurista, que les competències que nosaltres som competents i per la qual cosa aquí a Catalunya tenim una llei aprovada pel Parlament de Catalunya per unanimitat, per tant s'haurà de donar compliment al d'aquí. Una altra cosa és que amb aquest desplegament reglamentari puguem modular algunes coses, però jo penso que el que ens interessaria a tots és que aquest marc regulatori fos el màxim d'homogeni a tot l'estat espanyol. La Maite ja diu que prou, De totes maneres, després estaré aquí fins l'hora del cafè segur. Gràcies.